donar comptes del nomenament de tresorera de la corporació. Aquí també llegint el part expositiu, vosaltres ja disposeu de la proposta. Hi ha alguna cosa? No, llegeixo. Primer, cessar el senyor Joan Aguilar d'Estar, regidor de la corporació, com a tresorer de l'Ajuntament de Vilajuïga, tot agraint-li els serveis prestats en aquest càrrec, ja que des de l'entrada en vigor de la modificació de l'article 92 bis de la Llei de Bases de Règim Local, les funcions de tresoreria es troben reservades a funcionaris d'habilitació de caràcter nacional. Segon, tal com estableix els criteris de l'Habilitació General de la Funció Pública, amb la finalitat de garantir l'actuació de l'Ajuntament de Vilajuïga, atribuir de forma transitòria les funcions de tresoreria a la senyora Olga Serrat Genova, secretària interina de la corporació. Tercer, sol·licitar de nou a la Diputació de Girona que assumeixi en caràcter permanent les funcions de tresoreria d'aquesta corporació de conformitat amb els esmentats criteris de la Direcció General de la Funció Pública, ja que només en caràcter transitori poden ser duts a terme per la secretària interina municipal. Quart, notificar la Direcció General d'Administració Local del Departament de Governació i Relacions Institucionals de la Generalitat de Catalunya, els presidents de COT, per tal de tenir coneixement i assessorar aquesta corporació sobre quina és la solució per dur a terme en caràcter permanent les funcions de tresoreria en aquest Ajuntament. I cinquè, comunicar el canvi de tresoreria a les entitats bancàries. Aquí, res, un comentari molt breu. Hem vist que això es va notificar des del 13 de setembre del 2015 i creiem que fa prou temps com perquè si el termini acaba el 38 potser que s'ha apurat una mica massa, només fer aquest comentari que consti en acte que potser... S'ha fet dintre del plaç. Sí, sí. Votacions... No es vota, no. Ai, perdoneu, ja estic posada. Estic posada. Sí, el 3. Ratificació del decret d'alcaldia de les al·legacions que l'Ajuntament de Vilajuïga presenta a l'atribució del FUOC 2017. Això també llegeixo la dispositiva. Primer, sol·licitar a la Diputació de Girona el canvi de destí de la subvenció de l'obra del 2017 de rehabilitació parcial del sostre i coberta de l'edifici de l'Ajuntament d'import 124.286 amb 11 amb una subvenció de 70.000 euros per la del títol Pavimentació del camí de Vilajuïga. Perdoneu, és a Pedret i Marçà, és la primera que temàtica m'ha preguntat el camí, la pavimentació del camí. És la carretera que va a Marçà. A Pedret. A Pedret i Marçà. La que passa al Besòs. Sí. I a Amb Refà. el Llori? Sí. Val. Sí, he sigut jo, Val. que llavors... I a Refà també la que tenim cap a Marçà. Precisament havien dit i tampoc és que l'hagin trobat que estigui tan deteriorat aquest tram. Llavors jo ho he preguntat i que escolta el que m'han dit i diu no. A Pedret, doncs és a Pedret. Sí, Perdoneu aquest matí. Un import de 77.800, mantenint una subvenció de 70.000 euros. Segon, aprovar la sol·licitud d'inclusió de l'actuació del paviment del camí de Vilajuïga, Pedret i Marçà. Tercer, facultar la senyora alcaldessa perquè signi els documents necessaris per a l'execució dels processos d'acords. I quart, notificar l'anterior acord a la Diputació de Girona. Sí? Val. No, bé, un cop aclarit quin és el camí que realment s'arreglarà, la qüestió que volíem plantejar és, bé, nosaltres creiem que en aquest cas hagués calgut un dictamen per escrit del tècnic municipal establint, primer dient que s'han verificat les diferents camins o edificacions que hi pogués haver algun problema a l'hora d'establir unes prioritats i dir, bé, realment la prioritat principal, vist tot el conjunt d'equipaments o de camins que podien ser objecte d'aquesta subvenció, doncs la prioritat correspon a fer aquest que ens agradarà també que ens digueu si és un empoblanat, un enquitrenat, això per una banda. Llavors, relacionat amb això també creiem que el tècnic havia d'haver fet un projecte, òbviament on s'especifiqués quins són els treballs a efectuar
quins materials, qualitats i justificant l'import que es demana. Creiem que l'entitat que atorga aquestes subvencions ens ho demanarà a tard o d'hora. Ja sabem que el tècnic està fora, diguéssim, està de vacances i que tenim un termini que és el 31 de desembre per poder presentar aquestes al·legacions, i tot això també ho hem valorat. De tota manera, sí que us agrairíem que ens diguéssiu, si sabeu, 4 coses de quines seran aquestes obres exactament. Sí, a veure, aquesta subvenció l'anem arrossegant ja de l'anterior equip de govern, recordeu que és... Sí, la taulada. Llavors, a nosaltres sempre que se'ns explicava per efectuar-la o renovar-la, havíem de pagar 50 cap a 60.000 euros, a part, ens donaven la subvenció, però l'Ajuntament havia de posar uns diners... 170 i pico mil era el pressupost. L'Ajuntament havia de posar uns diners que per nosaltres creiem, són molts diners. Llavors vam fer el tècnic, li vam fer valorar si realment era urgent fer-lo, i ens va dir que no. Ja us passarem la resolució o l'informe tècnic del tècnic. Llavors, parlant amb l'Olga, perquè es podia plaçar un altre any més, vaig dir, però clar, no és qüestió d'anar plaçant, vull dir, si podem aprofitar aquesta subvenció per una altra cosa, i només podia ser per camins, Olga, i... Cementiris, edificis. Cementiris o edificis. Llavors, tenim el camí aquest de Pedret, que molta gent es queixa que a veure si algun dia el podem arreglar, perquè sí que hi ha gent que passa per aquí, hi ha molta gent. Llavors hem decidit arreglar, si finalment podem obtenir aquesta subvenció, arreglarem el camí de Pedret i de pas arreglar el de Massà. Esperem que també arribi per tots dos. Dues cosetes. El degoter de la biblioteca ja estava arreglat, que sí, ens ho vam comentar en un ple. I llavors a l'escola és un edifici, suposo que també seria possible destinar-hi uns diners a arreglar-la. En allà no hi ha res per arreglar. Aquella botella, vols dir? No, en general, de l'edifici. O sigui que hi havia uns lavabos que no funcionaven ja quan els meus fills anaven al col·le. Tenim allà una fuita d'aigua important i això en principi ens entra en el segur i l'altre dia ens van dir que ens passaran la valoració i veuran d'arreglar-ho. Això d'una fuita de l'escola? De l'escola, sí, dels lavabos, uns lavabos de la planta baixa. Una fuita que no existeix ara, que hi havia hagut. Però allò s'ha d'arreglar. Sí, s'ha d'arreglar. Que no hi havia hagut. No hi és, aquella fuita. Home, si hi hagués una fuita estaria moll, o hi hauria humitats, està sec allò. Jo vam anar a mirar-ho, vam mirar-ho bé i tot. Això ha vingut a veure un tècnic i ens estan peritant tota la despesa per arreglar. S'ha de rascar, s'ha de fer caure el guix moll, o que hi ha mullat, i tornar-lo a guixar i tornar-lo a pintar. Perquè la tuberia que passa per dalt, la tuberia està bé, està seca, no està molla, i va inspeccionar a consciència. Passa que en un moment donat va haver allà una pèrdua i no se sap què, i ha quedat allò que sembla molt malament i està atacat. També hi havia el tema dels tancaments de l'escola, que se n'havia parlat, i era una de les coses que havíeu precisament proposat en campanya. Però, resumint, hem de deduir que s'ha fet l'anàlisi de prioritats i que s'ha arribat a la conclusió que la màxima prioritat és el camí de Massà. Hem d'entendre això. Que consti, sisplau, Olga. I perdoneu, en què consisteix la reforma aquesta del camí? És mantenir el camí rural, diguéssim, asfaltat. Empurranat. Fins a que s'acaba el terme de Vilajuïga. Es van fer cunetes, perquè la cuneta és més alta del camí de Portlandia. Sí que sempre l'aigua va al camí... Dels dos sempre baixa, de l'Os d'en Ferran baixa baix, sentir la granja, està molt escorrencat el riu. I sempre hi ha basses grans i... El problema és que està més alt les cunetes que el camí. Bé, s'ha de fer cunetes, ho tenen tot i després les un base i Portlandia. Que coincidiria. Sí que hi ha temps. Bueno, alguna cosa. En tota la matèria.
Només explicar el vot. Ho expliquem ara o intervenim després de votar? Per explicar el que Sentit el vot? Sí. Com vulgueu. Passem a votacions. És el vot restaurant. A favor per la ratificació? 4, en contra. 8. Abstencions? 3. Sí, la idea era abstenir-nos perquè a la vista que falta tant l'informe com el projecte no tenim prou documentació com per saber si estem a favor o en contra, i el vot en contra el que vol ser és un toc d'atenció perquè es facin les coses amb més rigor, quan fa falta un informe hi sigui, quan fa falta un projecte que hi sigui, i en fi, el que sempre reclamem. Modificació del dia de la celebració de les sessions ordinàries del ple. Aquí hem tingut que fer un canvi per l'OGA perquè amb l'altre ajuntament coincidim amb els dies. La proposta diu aprovar la modificació del dia de realització dels plens ordinaris de l'Ajuntament de Vilajuïga i que passin a realitzar-se el primer dijous de cada 3 mesos a les 20 hores. Publicar el present acord a Butlletí Oficial de Província i notificar el present acord a qui correspongui legalment. Nosaltres en principi estem d'acord en el punt aquest, però voldríem demanar i que quedés formalment que al ser el dijous que ens féssiu arribar els expedients com a mínim el divendres de la setmana anterior, perquè el dissabte i diumenge, clar, nosaltres ens aniria bé per preparar-nos al ple, si no ens quedem aquí en un dia o en dos que, si un cas que consti en acte, perquè quedi... No hi ha problema. I també ja que estem aquí modificant això, tornem a reclamar comissions informatives. Tindrem en compte. O sigui, però no us hi comprometeu. De moment ho tenim en compte. Però no us hi comprometeu. De moment ho tinguem en compte. Ho tindrem en compte i ho parlarem. I us direm alguna cosa. D'acord? Que consti en acte. Sí, estic compte. I ja tenim un altre últim punt, que és ja que es canvia també això, demanar plens més sovint, cada mes, cada 2 mesos. De moment es farà com està establert. Els extraordinaris fan extraordinaris si hi ha una cosa extraordinària. Fer un ple per fer un ple. No, però amb això el que ho plantegem perquè, esclar, de fet el ple municipal és l'únic espai en el que nosaltres podem exercir la nostra funció fiscalitzadora i de control de l'acció de govern. Aleshores, esclar, a nosaltres ens interessa participar el màxim possible, no només a fiscalitzar, sinó també ens agradaria a l'elaboració de les decisions, no? Per això demanem ja no només comissió informativa, sinó també altres tipus de participacions. Per això ens interessa demanar més plens. Sempre se'n fan molt més dels que... I tant de bo es poguessin revertir part de les competències que es van delegar del ple a Junta de Govern, es poguessin revertir en el ple, llavors segurament hi hauria més feina per fer plens més sovint. Votacions? A favor? Molt bé. Ens hem acabat. Ràpid, Gràcies.